Jo era solter, no tenia fills i em fotia unes ratlles de coca que en riu tot de les muntanyes de Salt de Cardona. Veig molt desgraciadot. O no ho sé què, vull dir, doncs jo era peixater. Aquesta va ser la meva escola. Vet aquí la moraleja. M'ensenyarà vostè, sisplau, la seva almeja? Senyores i senyors del banc, aquí us quedeu la puta casa perquè la meva senyora i jo no la necessitem per res, perquè ens n'anem a viure al Caribe, que muntarem un xiringuito de Frankfurts a Caipirines i ens passarem el dia despullats, bevent, rient, fumant i folant.